Què tal? Bona vesprada. Benvinguts un dia més als informatius ESAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre societat, obres públiques i festivitats. Avui és dimarts, és 9 de juliol i arrenquem en les seues notícies. Un incendi a l'Oceanogràfic de València ha obligat a evacuar aquest matí el centre d'animals marins de la capital del Túria quan estava replet de visitants. La bona notícia és que l'incendi ja ha sigut sufocat. La rectora de la Universitat de València, Mavi Mestre, ha alertat de la situació crítica que viuen les universitats espanyoles per la falta de finançament. La mitjana estatal de caiguda de finançament entre 2018 i 2016 va ser d'un 24% i d'un 17% en la Comunitat Valenciana. Mentre que França augmentava els seus pressupostos públics per a universitats en un 5%, Portugal en un 6% i Alemanya en un 36%. Es contem que els embassaments ubicats a l'interior de la província d'Alacant tenen suficients reserves per abastir les necessitats de la zona, tant per al subministrament com per al regadiu. Una realitat possible gràcies a les precipitacions caigudes durant la primavera i que han salvat l'any hidrològicament parlant. No sols els pantans tenen reserves gràcies a les pluges de la primavera, sinó que també els aqüífers han salvat la temporada. El Mercat Municipal de Vinaròs ha acollit aquest divendres una nova edició de Tapes al Mercat, una cita gastronòmica que ofereix als visitants aperitius únics a preus molt reduïts. Aquest espai s'ha omplit de gent que ha pogut disfrutar de les diferents tapes que s'han oferit en algunes de les parades del mercat. Comencem aquest informatiu contant-vos una de les notícies que ha marcat la jornada d'avui. Un incendi a l'Oceanogràfic de València ha obligat a evacuar aquest centre d'animals marins de la capital del Túria quan estava replet de visitants. Un incendi a l'Oceanogràfic de València ha obligat a evacuar aquest matí el centre d'animals marins de la capital del Túria quan estava replet de visitants. Les flames, que han començat en una torre exterior prefabricada situada en la zona de baixada dels taurons, segons han detallat fons dels bombers de València, han provocat una gran columna de fum visible des de tota València i gran part de l'àrea metropolitana. El foc, que podia haver començat per una espurna procedent d'unes obres que s'estaven desenvolupant en la zona afectada, ha deslligat immediatament totes les alarmes per les grans flamarades que es veien eixir de l'interior de les instal·lacions i l'enorme fumareda generada. La bona notícia és que l'incendi ja ha sigut sufocat. No, no lo sabemos. Ha sido muy inmediato, se ha apagado muy pronto, pero eran unas llamaradas. Claro, lo que ardía, ardía como una falla. Eran unas rocas artificiales que arden muy bien. De momento solo eso se ha quedado afectado. Claro, las cenizas que hay por ahí alrededor y demás. Pero claro, ahora queda por ver cómo evacuamos, si ha habido humo en algún sitio o tal. Pero era una zona muy, muy localizada. El resto del parque, yo estaba a 10 metros del incendio, hasta que nos han dicho los bomberos que no fuéramos más lejos, ¿no? Ha sido localizado y no tenemos ni idea de la causa, que habrá que investigar. Parlem d'educació. La rectora de la Universitat de València, Mavi Mestre, ha alertat de la situació crítica que estem patint les universitats espanyoles per la falta de finançament. La rectora de la Universitat de València, Mavi Mestre, alerta de la situació crítica que viuen les universitats espanyoles per la falta de finançament. La mitjana estatal de caiguda de finançament entre 2008 i 2016 va ser d'un 24% i d'un 17% en la Comunitat Valenciana. Mentre que França augmentava els seus pressupostos públics per a universitats un 5%, Portugal un 6% i Alemanya un 36%. És crítica. És crítica perquè sin un nou plan de financiació que aborde tots aquests indicadors de investigació, de transferència de coneixement, de increment de dobles titulacions, perquè hem d'apostar. Si vamos a la internacionalización, tenemos que apostar por dobles titulaciones internacionales. Mestre ha reclamat un pacte per la ciència i l'educació i una nova llei orgànica d'universitats davant l'obsolescència de l'actual. Se presentó al gobierno anterior desde CRUE con apoyo de todos los grupos parlamentarios
la petición de una nueva ley de universidades. Y necesitamos una nueva ley de universidades porque la LOU está ya obsoleta. Pero junto con esa nueva ley de universidades necesitamos un pacto por la ciencia y un pacto por la educación que nos dé una estabilidad. La rectora assegura durant desde Junis de la Agència EFE en el Col·legi d'Advocats de València que les universitats no poden dependre de qui governa el país per a tindre un model o un altre, i ha reclamat l'eliminació de la taxa de reposició per a traure les places sense restricció. Continuem a València i els contem que cada vegada és major el rebuig als comiats dels solters. Les molèsties veïnals i els comportaments incívics per part d'alguns dels participants d'aquestes celebracions estan fent que alguns ajuntaments d'Espanya prohibisquen aquestes celebracions. El rebuig als comiats de solters s'ha estès entre les ciutats d'Espanya. Les molèsties veïnals i els comportaments incívics d'alguns participants han fet que alguns ajuntaments prohibisquen aquest tipus de celebracions. Uns altres, no obstant això, han optat per la seva regulació. València acull una mitjana de 30 comiats cada cap de setmana i si bé el consistori no ha pres mesures, sí ho ha fet la plataforma Convivir Russafa a través d'una campanya informativa i de conscienciació que ja ha obtingut els primers resultats. Hemos hecho una campaña de concienciación que es Viva los novios que respetan Russafa. Y en esto nos hemos dado cuenta que sí que ha hecho efecto en las despedidas, porque la concienciación que hemos procurado trasladar a estos grupos de fiesta son bastante respetuosos, y cuando les explicas tú que son las molestias que provocan entre los vecinos, ellos la verdad lo aceptan bien. Això demostra l'estudi realitzat per l'ONG Controla Club, que parla d'un descens del 30% dels comiats respecte a 2018. Podria fer una media de 10 despedides per barri, de les quals tan solo una, que és un poc el que ens ha llamat l'atenció, va acompanyada de xarangues, que és un poc el que més pot generar un major impacte i el que suele generar una problemàtica major. A més de Russafa, les zones de Cànovas, el Carmen o el Cabanyal són les més afectades per aquest fenomen que els veïns volen regular amb l'ajuda de la policia local. Quan ja han cerrat els bars, se queden agrupades les parejas, els grups, bajo de qualsevol sitio on vivim. Y eso sí que es cierto, no lo pueden controlar los establecimientos, pero sí que lo podría hacer, por ejemplo, la policía. Entonces esto es lo que necesitamos, la ayuda que necesitamos, que nos den un empujón. Habría que llevar a cabo campañas informativas porque el 80% de las personas con las que nosotros hemos contactado para hacer este estudio son receptivas a los mensajes cuando les llamas de alguna manera la atención y les haces reflexionar sobre el hecho de que esa celebración pues tiene un impacto que puede generar molestias. La gente lo entiende perfectamente. El hecho de dar a conocer esas normativas pues para que la gente sepa que puede llegar a incurrir en cosas que son ilegales, que los hosteleros también puedan incorporar medidas. L'estudi assenyala que la despesa mitjana de les persones que participen en un comiat és de 70 euros. Des de la Federació d'Oci també aposten per la seva regulació i advoquen per la qualitat en detriment de la quantitat. Se hacen ofertas y les engañan y vienen con un reclamo y un tipo de paquetes que es lo que hay que evitar. Entonces, nosotros siempre hemos dicho que se trata de calidad, no de cantidad, ¿no? Y a qué queremos enfocarnos y qué tipo de turismo i què és el que quiere la ciutat. La plataforma Convivir Russafa ha elaborat un document base de propostes d'actuació que presentarà l'Ajuntament perquè València continuï dient allò de visca els nuvis, però amb respecte. Anem ara a la província de Castelló. Continuen les rebaixes estivals i es torna a plantejar el mateix problema de tots els anys. Comprem les coses més cares i no sempre trobem el que esperàvem. Eixim al carrer per tal de conèixer l'opinió dels compradors. Els compradors ixen de les botigues amb bosses en mà. Alguns únicament miren, altres compren lo just i la majoria acaben gastant tot el que poden. Procuro coger solo lo que me hace falta. Pues un centenar de euros, más o menos. No sé, unos 100. Hoy me ha gastado bastante dinero. Les vitrines s'omplin de pancartes que anuncien fins a un 70% de rebaixes. No obstant això, no tots estan d'acord amb que aquest tipus de publicitat siga del tot certa. Realment no n'hi ha res de rebaixes. O sigui, fiquen el d'altres temporades, tu fiquen a lo millor a mitat de preu i estàs comprant de fa 2 o 3 anys. A pesar de la gran quantitat d'ofertes, molts no troben el que busquen i acaben decidint-se pel més car. Nueva temporada.
siempre me pasa. En plan, siempre lo chulo, lo nuevo, pues es lo que no lleva aún la gente, por así decirlo, y pues siempre tiras pues a lo nuevo, nueva temporada. El que està clar és que uns més contents i altres menys, tots acaben pecant i emportant-se qualsevol cosa a les seves cases. Parlem ara d'unes dades preocupants, perquè la igualtat de gènere torna a sembrar conflicte a la província de Castelló. Després d'un estudi de desocupació, un 62% dels parats són dones. La igualtat de gènere torna a sembrar conflicte a la província de Castelló, ja que després de l'últim estudi de desocupació, quasi dos terços, el 62% dels parats són dones, un percentatge que ha anat creixent en els últims anys. Davant d'aquestes xifres, el responsable de Comissions Obreres en Castelló ha destacat que la qüestió no és la quantitat de dones que no tenen treball, sinó també la qualitat dels treballs d'aquestes que sí que tenen ocupació. Són les que més es afecten les contratacions parcials i inestables, perquè s'ofereixen un major índex de desprotecció. Tanmateix, cal tindre en compte que aquesta situació revertirà en unes pitjors condicions de jubilació. Des de sindicat s'advoca per un canvi social com a solució d'aquesta desigualtat, amb l'objectiu de millorar les condicions de vida i d'aquesta manera generar més treball estable per a les dones. Les ulleres de sol són el complement perfecte per a l'estiu i no sols perquè complementen el nostre look, sinó perquè també ens protegeixen dels raigs de sol. És per això que no hi ha res millor que uns bons cristalls. El sol, protagonista de la estación del año más importante de Alicante. Y aunque a muchos les encanta tomarlo y broncearse, hay que tener mucho cuidado con él. No solo por la piel, sino sobre todo por algo a lo que parece que no le damos tanto valor, nuestros ojos. Las gafas de sol están pensadas para cuidar y proteger nuestra visión, además de ser un complemento de estética y que remarca nuestra personalidad. Siempre deben ser adquiridas en centros especializados, centros sanitarios, porque en los demás sitios pueden no garantizar una buena protección o pueden no proporcionar toda la visión que deberían. Las gafas de sol, además polarizadas, tienen un sistema que evita los reflejos del sol, por lo cual es una visión siempre más pura. Aunque estética y salud visual pueden ir de la mano, muchos solo se fijan en lo primero. Y es que son muchas las personas que no son conscientes de la importancia de la protección adecuada a seguir. Algunos ni siquiera conocen los problemas que realmente puede causarle el sol en su retina. El daño de los ojos es acumulativo, entonces nuestra gafa de sol natural es nuestro cristalino. Si este no está protegido, toda la radiación es absorbida por el mismo, provocando cataratas de aparición temprana, envejecimiento prematuro de los párpados, de los ojos, más arrugas y degeneración macular, que es una afectación que cada vez la estamos viendo más. Realmente la gente no está concienciada en cuanto a la importancia de que el filtro sea de buena calidad, imagino porque presupone que en un centro sanitario ya va de por sí, pero sobre todo se prioriza la estética. Ahora bien, tenemos determinados demostradores que cuando tú enseñas a la persona la diferencia entre una buena lente y una lente más básica, ya descarta de por sí la lente más básica, prefiere la lente con una calidad de visión superior. Porque al final la estética es importante, pero el cómo veas con la gafa es lo que tú vas a disfrutar. Compro de Carolina Herrera o de Christian Dior o algo así. Es preferible gastarse el dinero bien porque la vista es muy delicada, más de lo que pensamos. Y a ponernos cosas que no se deben de poner estropea mucho la retina. En que los ojos al cabo de un rato de estar, no al cabo del rato, sino después por la tarde, los tengo como con arena, muy molestos, y si no llevo gafas buenas tengo muchos problemas con los ojos. Y la diferencia sí se nota, o tienes una más económicas o tienes unas de óptica o cosas así. Consejos para resguardar nuestra visión de los rayos UVA. Comer verdura, tener en cuenta la hora del día y, por supuesto, protegernos con unas buenas gafas de sol. Els contem ara una notícia molt positiva. Gràcies a les precipitacions caigudes durant la primavera, els embassaments de l'interior alacantí compten amb suficients reserves per abastir el regadiu i també el consum. L'any 2019, especialment en els seus inicis, ha sigut un dels més secs de les darreres dècades. Un fet que feia pensar en un exercici terrible per a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla en quant al volum de reserves hídriques per a afrontar l'etapa estival.
Afortunadament, durant la primavera s'han produït quantioses pluges que, tot i donar-se durant les vacances de Setmana Santa, han sigut molt beneficioses per a mantenir les reserves hídriques a la muntanya. Sense aquestes pluges, l'estat de pantans, aqüífers i del propi camp i boscos seria prou pitjor. Alguns punts de l'interior alacantí es van superar els 300 litres per metre quadrat durant l'episodi de pluges de la primavera, concentrat en 4 jornades de pluja continuada. Una xifra que suposa més de la tercera part de les precipitacions anuals a bona part de les poblacions de l'interior alacantí i que ha aconseguit que els principals embassaments de la zona tinguin suficients reserves per a afrontar l'estiu amb garanties. A dia d'avui, pantans com el de Beniarrés es troben per damunt de la meitat de les seues reserves, fet que assegura el subministrament cara a l'estiu. Són mesos, estos dos mesos, a una insolació brutal, a calor molt alt, i totes aquestes reserves, evidentment, aniran desapareixent ràpidament, tant de la vegetació com del sol com dels embassaments, no? Però bueno, afortunadament, algo podia haver sigut sobre sec i és sobre algo banyat que va caure en abril. Ara, l'any no diria salvat, no? Però el que portem d'any, sí, ara falta que, evidentment, a finals d'agost, si pot ser, comença ja la cosa a veure's un poc de forma interessant i, sobretot, a esperar la tardor, que és una estació que així, doncs, normalment pot ser plovedora i seria la que donaria el punt adequat, no? a la pluja, perquè si es quedem només en el que ha plogut en abril, doncs, evidentment no és suficient. La situació de les reserves a Beniarrés és pràcticament calcada a la de la resta de pantans repartits per la província. Alguns, com el de Tibi, pràcticament només tenen una funció de reg i no de subministrament. Guadalest i Amadorio també es troben per damunt de la meitat de les seues reserves. No obstant, a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla, les poblacions es nodrissen d'aigua mitjançant d'aqüífers, que també han sigut recarregats notablement per les precipitacions de la primavera, un fet de capital importància per evitar talls en el subministrament en uns mesos en els que les precipitacions són quasi nules. El mes de juliol i la primera quinzena d'agost són les més seques i les més càlides de l'any, com a clima. Meteorològicament, què pot passar en el temps d'enguany? El més probable és que sigui aparegut a això que estem comentant, no? Però ara mateixa no es veu, per exemple, possibilitat de pluja. Aquests dos últims dies hem tingut ahir, hem estat propet de que una vaguada ens deixara, una gota freda ens deixara alguna cosa de pluja, però al final ha afectat altres zones, no? Es pot repetir aquesta situació? Evidentment, pues, podria passar, no? Que alguna d'aquestes... Però sempre que deixi alguna cosa hem de pensar que serien situacions puntuals. Les pluges de la primavera a l'interior alacantí també han permès que les muntanyes no registren un índex excessivament baix d'humitat, cosa que dificulta la proliferació d'incendis forestals. Parlem ara d'oci i els contem les notícies més destacades de la jornada d'avui. El Festival Internacional de Benicàssim complís 25 anys i vol complir 25 més. És per això que des de l'organització parlen de refrescar-lo per a fer-lo més rendible. La ciutat acollirà una nova edició del 18 al 21 de juliol. El Festival Internacional de Benicàssim compleix 25 anys i aposta per complir-ne 25 més. Per això, des de l'organització del FIP, parlen de refrescar-lo per a convertir-lo en rendible, segons ha posat de manifest en la presentació que ha tingut lloc avui a Benicàssim. La ciutat acollirà una nova edició del FIP entre el 18 i el 21 de juliol. Estamos celebrando 25 años de, como ha dicho Melvin, de festival, pero no es una etapa en la que no lo tomemos como un final, sino todo lo contrario. Estamos intentando darle un nuevo respiro al evento y para nosotros es un nuevo comienzo, por así decirlo. El FIP espera superar els 130.000 fibers en les seues noces de plata. I és que s'ha aconseguit convertir en un festival de referència, però també en un atractiu turístic. Estudiar el retorno económico de todo aquello que ponemos, ¿no? Que apostamos en festivales, en cultura y en música, tiene un retorno económico en empleo, en prestigio, en inversión para futuros turistas, ¿no? Este millón de jóvenes que nos visita cada año a la Comunidad Valenciana, atraídos por los festivales, por los grupos de culto, por sus aficiones, pasado mañana se convierte en tal vez, en Benicàssim lo hemos comprobado, en un gran, digamos, incubadora de futuros turistas. Colomer ha destacat el suport de Turismo Comunitat Valenciana als festivals amb la creació de dues marques.
Por tanto, hay que apostar por la diferenciación, eso es apostar por la calidad, y en materia de festivales, Mediterranean Music, Mediterranean Fest, para que nuestros festivales no sea un crecer por crecer, sino en base a la calidad, a tratar bien al consumidor, al público, al turista que nos visita, cuidar los carteles, cuidar el compromiso ético, cuidar la responsabilidad social de los grandes festivales, y eso al final construye una marca que perdura. Fatboy Slim, Lana del Rey, King of Lyon i el grup Vetusta Morla són els caps de cartell d'un festival que en el seu 25 aniversari presenta novetats amb concerts gratuïts o sessions de DJs internacionals en els dies previs. Anem ara a Vallibona, on l'ermita de Santo Domingo ha sigut el lloc escollit per a celebrar una nova edició del Festival de Cinema al nostre ritme. La mostra de cinema rural al nostre ritme de Vallibona, que va començar divendres passat, ha tancat aquest cap de setmana la 8a edició amb un balanç molt positiu. Que després de l'any que portes preparant els contactes, les activitats, la programació, visionant pel·lícules, visionant els curs que volem portar i fent els contactes a veure el personal que pot vindre i tot això, clar, arriba el cap de setmana i estem, pues, satisfets. Molta calor, que és el que tocava este cap de setmana, però a banda d'això, contents, del públic content. Visatges Village d'Agnès Bardà i JR, Savis de l'Horta i Terra de Moixeranga de David Segarra van ser les projeccions que van obrir la mostra, però les més destacades han estat Adelanto i Canim Mambo d'Abdelatif Widar, guanyador d'un Goya i preseleccionat per als Oscars amb el seu últim treball. La mostra de cinema rural s'ha estès per tots els racons i per molts amants del cinema ja s'ha consolidat com una cita important i única. Cuando me lo explicó Tessa, me encantó la idea y me encantó el fundamento, ¿no? De ir a contracorriente de lo que de alguna manera la industria o los tiempos imponen, ¿no? Hacer un cinema nostre ritme, ¿no? El cinema rural, además, creo que es lo más rebelde que puedes hacer hoy en día, es lo más punky que puedes hacer hoy por hoy. En aquesta nova edició ha comptat amb directors de prestigi internacional on el públic ha respost molt positivament. Ara l'organització ja té el cap posat amb la 9a edició. El Mercat Municipal de Vinaròs ha acollit aquest divendres una nova edició de Tapes al Mercat, una cita gastronòmica en la que els visitants poden trobar aperitius únics a preus molt reduïts. El Mercat Municipal de Vinaròs ha acollit aquest divendres una nova edició de Tapes al Mercat, una cita gastronòmica que ofereix als visitants aperitius únics a preus molt reduïts. Aquest espai s'ha omplert de gent que han pogut disfrutar de les diferents tapes que han oferit algunes de les parades del mercat, des de popa amb salsa, bunyols de bacallà o canelons de l'Horta, entre molts altres aperitius, han pogut degustar tots els que han acudit a aquesta nit culinària. Alguns comerciants ens han explicat quines són les tapes que han oferit durant aquesta nit de tapes al mercat. Nosaltres tenim, el més tradicional nostre són els bunyols a badeixo, que això és típic, molt bons nostres que fem nosaltres. Les croquetes de sèpia, de pollastre, de carrillera, saquitos de pescado, de marisco, perdó, i de queso de cabra. Avui hem fet braves, que és el que més triomfa, croquetes de varios tipus i alitas. I pel postre, flan cassola d'ametlla. Com nosaltres la parada és de verduretes, han fet uns canelons de verdura, van dos, un de samfaina i un altre en xampinyonets i pinyons. Com veieu, tapes molt variades i amb molt de gust. Així gaudien els veïns i visitants d'aquesta cuina feta amb productes de proximitat mentre passaven una bona estona amb amics i familiars. Venim bastant sovint aquí a Vinaròs i avui vam sentir que feien això aquí al mercat i està molt bé, la veritat. Ja havíem vingut alguna vegada. Ja saps més o menys el que t'agrada i bé. Genial, aquí estoy con mi madre y una amiga tomando unas tapas estupendas y nada, es una iniciativa del mercado que la verdad es que es francamente interesante, aparte de apetitosa. Hemos pedido escalivada, croquetas, patatas, todo muy de dieta. Pues musaca, los bolsetes estos de marisc y no sé, la sepia, en el bóndigues, molt bo tot, tot, està boníssim. No t'ho cal fer. Tanquem aquest informatiu contant-vos que a Llosa de Ranes ja s'ha proclamat els guanyadors de la 5a edició del concurs de joves intèrprets, en aquest cas guanyadores, en la categoria de vent fusta.
El cinquè concurs de joves intèrprets de la Llosa de Ranes ja ha proclamat els guanyadors, en aquest cas guanyadores, en la categoria de vent fusta. Celia Ávila, flauta de Ciudad Real en modalitat A, fins als 16 anys, que s'emporta diploma i 600 euros. I Alicia Sarcián, saxo de Melilla en modalitat B, fins als 12 anys. Per a ella, diploma i val de 250 euros a bescanviar en s'enganxa. La verdad es que yo probé una vez algún concurso y me fui enganchando, que me encantaba la atmósfera que había en los concursos, y pues cuando vi este que estaba anunciado, pues digo, pues vamos, ¿por qué no? Así que pues aquí, así acabé aquí. He quedado siempre segunda o me clasifico en alguna fase, y ya cuando escucho primera digo, no puede ser, por fin, y estoy súper contenta. Se ha interpretado La Gran Polonesa de Bohème. Porque el año pasado ya lo hice, y este año tenía ganas de volver a participar, ya que era el último que podía. Mi madre lo tocaba y ella es mi profesora, entonces eso ya me animó a tocar el saxofón. En 5 anys de vida, el concurs s'ha convertit en tot un referent, però n'han passat quasi 400 músics. 78 s'han inscrit en aquesta edició. Està organitzat conjuntament per l'Ajuntament, la Societat Musical de la Llosa de Ranes i la Fundació S'Enganxa. Apostar per la música i apostar per l'educació i per la formació era una inversió de futur, era una magnífica inversió, i a partir d'ahir, pues bueno, titubejant en el sentit de sempre tens la incògnita de com van aixir les coses, ja portem 5 edicions, i jo crec que el que s'ha vist avui este diumenge ací en este auditori és magnífic, i jo crec que estem en la línia de lo que buscàvem. En esta edició participen 75, en este primer cap de setmana, que ha sigut la modalitat de vent fusta, han participat 38, i després a la setmana que ve, que són la modalitat de vent metall, participen 37. De tota la geografia espanyola, molta gent d'ací de la Comunitat Valenciana, de pobles del voltant, com Benigànim, Genovès, i després també molta gent arreu de tota Espanya, de Ciutat Real, de Madrid, la xica que guanya avui, per exemple, venia de Melilla, de totes les províncies de la geografia espanyola. Enguany, els membres del jurat el composen Dani Báñez, professor d'oboe, banda municipal d'Albacete, Carlos Pellicer, professor de clarinet i compositor, i Abdon García, professor de saxo al Conservatori de València. Els tres van destacar l'alt nivell dels participants, el que va fer molt difícil la deliberació dels guanyadors, sobretot entre els més majors. Aquest cap de setmana serà el torn d'escoltar els joves músics de l'especialitat vent metall, que com sempre tindrà lloc a l'Auditori Mestre Vicent Tortosa. I aquestes han sigut les notícies de la jornada d'avui. Ens despedim per avui, però els espere demà a la mateixa hora per oferir més notícies de la Comunitat Valenciana. Que passen una bona nit.